Pensem en una escena. Una enginyera brillant, acabada de graduar, amb un expedient impecable. I el primer dia de feina, xoc de realitat. Se sent perduda. Això, que sembla una anècdota, és el pa de cada dia per a molts. Avui, justament, mirem d'entendre per què treure les millors notes no és garantia de tenir la millor feina, sobretot en mons com l'enginyeria i l'arquitectura. És curiós, oi? Algú capaç de resoldre l'equació més enrevessada del món, però que després li costa un munt explicar una idea, potser fins i tot una idea senzilla, a un client. Doncs aquesta és la gran paradoxa que tenim sobre la taula. Anem a veure per què, avui dia, ser un crac en la part tècnica ja no és suficient, ni de bon tros. Perfecte. Doncs primer de tot anem al moll de l'os. Què és exactament això de la bretxa de competències? Perquè se'n parla molt, sona a paraula de moda, però és un problema ben real i afecta a tothom, tant a les empreses com els que acaben de sortir de la facultat. Vinga, anem a veure-ho. El món va a una velocitat de vertigen, sobretot en tecnologia. El que s'aprèn avui, tècnicament parlant, demà potser ja no serveix. I clar, les universitats ho saben. Per això estan fent un gir. L'objectiu ja no és tant empassar-se llibres i memoritzar, sinó aprendre a aprendre. Ser capaç d'adaptar-se i, sobretot, de saber aplicar allò que es coneix a problemes reals, del carrer. De fet, la idea es pot resumir en una fórmula ben senzilla. A veure, el dèficit, o sigui, la bretxa, és la diferència entre la importància d'una habilitat per una empresa i la satisfacció que tenen amb com la domina un nou empleat. És com fer un pastís. Si la recepta diu que la xocolata és superimportant, però n'hi poses molt poca i de mala qualitat, doncs el resultat no serà l'esperat. Aquesta distància entre el que es necessita i el que s'ofereix, aquí és on neix tota la frustració. I hi ha una frase que circula molt entre directius que ho clava. Diu algo així com: jo puc ensenyar la part tècnica, però no puc ensenyar a pensar. I aquí hi ha la clau de tot plegat. Aquest és el gran mal de cap per a moltes empreses. Vinga, aprofundim una mica. Què és el que troben a faltar exactament? Fixeu-vos en aquesta xifra, un 7,5 sobre 10. Aquesta és la nota mitjana que reben els graduats a Catalunya per part de les empreses. No està malament, oi? Podríem pensar que tot va bé, però, alerta, aquesta xifra amaga un problema de fons. És com tenir un cotxe esportiu espectacular per fora, però que té els frens fets un desastre. Fa molt bona impressió, però a la primera curva, patacada. Doncs aquestes competències que falten són això, els frens que fallen, i que poden fer que un projecte s'estavelli. Llavors, què hi ha en aquesta llista de desitjos de les empreses? Què demanen a la carta als Reis? Doncs mireu, capacitat per resoldre problemes complexos, d'aquells que no tenen una única solució. Autonomia, iniciativa, que la gent no esperi que li diguin cada pas que ha de fer. Comunicació efectiva, sembla obvi però no ho és tant. I per descomptat, saber treballar en equip i gestionar bé el temps. Això és el que realment marca la diferència avui dia. I si mirem les dades fredes, les de PIMEC, d'aquest mateix any, la cosa queda encara més clara. Què és el més demanat? Fixeu-vos-hi, gairebé la meitat de les empreses demanen adaptació al canvi. I després, empatats, treball en equip i gestió del temps. I a prop, creació de solucions i assumir responsabilitats. És que és claríssim, ja no n'hi ha prou amb saber fer la teva feina tècnica. Això ja no és un plus, és la base sobre la qual es construeix tota la resta. D'acord, ja hem vist que diuen les empreses que els falta, però i l'altra cara de la moneda? Anem a girar la truita. Què passa amb qui acaba de sortir a la universitat? Posem-nos a la seva pell. Tota la il·lusió, el títol sota el braç i, de sobte, la sensació de no estar preparat o preparada per al món real. Anem a veure com ho viuen. Agafeu-vos fort, un 65%. Aquesta és la xifra. El 65% dels arquitectes acabats de graduar consideren que la universitat no els ha preparat bé per a les demandes del sector. És una barbaritat. Sobretot en una professió com l'arquitectura, que és superpràctica. Això demostra que hi ha un abisme entre la teoria de les aules i la realitat del dia a dia, on s'ha de tractar amb clients, gestionar pressupostos, equips. Llavors, quines són les eines que troben a faltar en aquesta caixa? Doncs coses molt concretes. Per exemple, saber de gestió d'empreses, de finances, com es porta un negoci. També màrqueting, com es venen els propis serveis, com es capten clients, idiomes, però a un nivell professional de debò. I una cosa clau, intel·ligència emocional, saber gestionar l'estrès, la pressió. Totes aquestes són les peces que falten per passar de ser un bon tècnic a ser un professional complet. I aquí és on tot connecta. És brutal veure com les dues perspectives encaixen com un mirall. L'empresa es queixa, falta visió comercial, i qui es gradua diu, és que no m'han ensenyat res de finances. L'empresa, no saben captar clients. La resposta, necessito aprendre a crear la meva marca personal. L'empresa, els falta assertivitat.
L'altre costat, necessito eines per gestionar l'estrès. Són dues cares de la mateixa moneda, un diàleg de sords on, en el fons, tothom parla del mateix. Això sí, cal matisar una mica. No és exactament el mateix per a un arquitecte que per a un enginyer. L'arquitecte, sovint, ha de ser com una persona a orquestra, en un estudi petit. Ha de liderar el projecte, parlar amb el client, gestionar-ho tot. És com el capità d'un veler. L'enginyer, en canvi, sol treballar en equips molt més grans, en processos industrials complexos. Seria més com un oficial en un gran transatlàntic. El lideratge és clau per a tots dos, sí, però l'escala i el context canvien radicalment. Molt bé, ja tenim el diagnòstic fet. Tenim un problema, una bretxa. I ara què? Com construïm un punt per creuar-la? Doncs sembla que una part important de la solució passa per un element que ho està canviant tot, la tecnologia. Però atenció, no es tracta només d'aprendre a fer servir un programa nou. Va molt més enllà. Fins fa no res, saber d'informàtica era una habilitat més, una casella a marcar al currículum. Ara és com saber llegir i escriure. És la base de tot, no és una opció. Però la clau ja no és saber fer clic als botons del programa de torn. La veritable competència és entendre la tecnologia de manera estratègica. Com la fem servir per col·laborar millor, per ser més eficients, per innovar de bo? És que l'evolució ha estat rapidíssima. Fa 4 dies, la paraula màgica era BIM. Ara, el pas següent ja és dominar la col·laboració amb BIM al núvol, en temps real. Però és que ja estem en el següent escaló, aplicar metodologies com Agile o Lean, que demanen una mentalitat totalment diferent. I el que ve ara, intel·ligència artificial i Big Data. El resum és clar, o t'adaptes constantment o et quedes enrere. Bé, hem vist el problema. Hem vist el paper de la tecnologia. Ara toca arremangar-se. Com construïm aquest pont cap a la indústria de manera sòlida? Què podem fer de manera concreta? I no només les universitats, sinó també les empreses i els mateixos professionals. Vinga, anem a veure les solucions. Si haguéssim de definir les competències del futur, n'hi hauria dues que són els pilars mestres. La primera, la sostenibilitat, però no com un afegit, sinó com el nucli de tot. Pensar en l'impacte ambiental, social i econòmic de cada decisió. I la segona, que potser és la més important, és la mentalitat de creixement, és a dir, les ganes d'aprendre sempre, perquè el món no pararà de canviar. Llavors, com es tanca aquesta bretxa? Doncs és una feina d'equip, no hi ha altra. Per una banda, les universitats s'han de posar les piles, integrar la sostenibilitat, ensenyar a aprendre. Però la indústria també té deures, oferir formacions més curtes i específiques, implicar-se en els treballs de final de grau, apostar per la formació dual. És una responsabilitat compartida. Si una de les dues parts falla, el pont no s'aguanta. I tot plegat es podria resumir en aquesta idea final, que és potentíssima. El professional del futur ha de ser un híbrid. Què vol dir? Doncs que ha de ser tècnicament impecable, sí, però també un natiu digital i, sobretot, humanament competent. Competent per liderar, per comunicar, per empatitzar. Aquest és el repte, dominar aquestes 3 potes, la tècnica, la digital i la humana. I acabem amb la pregunta del milió. De qui és la responsabilitat de construir aquest professional del futur? De la universitat? De l'empresa? Del propi individu? Bé, la veritat és que és una feina col·lectiva, i el futur de sectors sencers depèn de si som capaços de fer-ho bé. Una reflexió per acabar. Moltes gràcies.